Després, sobre el procés de debat, nosaltres li hem plantejat 5 punts i li hem fet moltes vegades, és a dir, que alguns són recurrents des dels darrers 2 anys, des que vostè és alcaldessa, i alguns venien inclús d'abans, perquè a part d'aquest període en què vostè sempre diu que hauríem d'haver fet tot de 18 mesos, vull dir que algunes fa 15-20 anys que estan sobre la taula, vull dir que tampoc no són novetats. Però en tot cas, jo una mica perquè entengui també la nostra posició, una mica en com ens situa. Li hem parlat dels Camils i el sociosanitari i ens diu que farem un grup de treball per discutir-ho i en parlarem més endavant. Li hem parlat d'habitatge i ha dit que farem un grup de treball i en parlarem més endavant. Li hem dit les urbanitzacions i ha dit que farem un grup de treball i en parlarem més endavant. I li hem dit els equipaments necessaris i ha dit que farem un grup de treball i en parlarem més endavant. Clar, és que nosaltres li posem 4 propostes sobre la taula i ens diu a totes que ja en parlarem més endavant. Entenguis que avui ens digui que vostè ha anat al Departament d'Educació i li ha plantejat no sé qui ens ho digui així, com és habitual, no hi ha cap informe, cap qüestió d'allò, i que nosaltres ens haguem d'agafar això per aprovar-li un pla d'inversions de 14 milions, entengui que ens costi, entengui-ho.